El poble de Catí, a la comarca de l'Alt Maestrat, desperta un dia a l'any amb campanes i cançons. Al fons d'una clotada, envoltat de muntanyes, la terra aspra de rambla seca i a les serres la penya, els boixos, els matolls i les carrasques. La soledat ampla del secà desagraït, d'intens treball i dur, i viure estricte, l'estén silenci, queden trencats una vegada a l'any pel caminar d'uns homes. I quan el caminar és ritual, els camins són sagrats i les terres esperen ser beneïdes pel caminar camins que al seu poble són fidels. Un consueta marca els gestos, el vestuari, fet de capa i barretina, els menjars, la ruta, els cants i tots els detalls. Davant, les cavalleries. A continuació, la creu i la senyera de Sant Pere, i els qui han promès, i els romers, i els cantors, i el rector, amb el Sant Peret. El santuari de l'Avellà és la primera parada ritual. A l'Avellà, lletanies, missa, responsos, el descans i el menjar i el beure. I la coca, el coc ràpid i el vi, i de nou el caminar.
Un camí de pedres, entre alzines, porta a la Salvasòria, baixant en direcció a les Covetes i pujant cap a Santa Llúcia. I sempre el caminar, entre cants, un caminar gens insòlit. D'alguna forma caminen per tots nosaltres, per tots els qui parlem i sentim com la gent de Catí. Ajudant l'Alenar amb una inhalació de rapè. Les eixides rituals a llocs especials, el contacte adorador amb una naturalesa, ara en plena vitalitat ascendent, és normal al llarg de l'estació que s'inicia el dissabte de Glòria, l'estació de l'amor, que ompli el calendari valencià de festes plenes de reminiscències d'antics rites a la fertilitat de la terra, a la plenitud reproductora de la natura, al viure dels homes. Tot això demanen i tracten d'assegurar els romers de Sant Pere. D'abril s'acaba i comença el mes de maig, uns homes de Catí, creuen que el viure i que la vida depèn del seu caminar. I per això ixen en companyia del sol, quan el sol comença a aparèixer, ixen caminant, ixen seguint uns camins màgics, ancestrals, uns camins ben nostres, justament per a demanar això, per a demanar la pluja, per a demanar la salut, per a demanar la vida. Dinen a la Llacua i paren a la Pinella i descansen als peus de la costa de Sant Pere, avançant entre collites que desitgen l'aigua i ramats que testimonien la fecunditat. geografia del misteri i hi ha la meta màgica, la meta de Sant Pere de Castellfort, on la gent espera i on els núvols de la pluja s'apoderen del cim, sagrat, solitari, massís i vigilant.
pràcticament no es dorm, es descansa poc. Van acompanyats només pels segles, pel vot col·lectiu i la fidelitat a unes arrels, el peregrinatge penitencial i fester, el sincretisme espès i els trets bàsics de religions, cultures i civilitzacions que ens han precedit en el viure i en l'estima a la terra mare. Zacarías, vostè ha fet molts anys la rogativa? Doncs jo, un abuelo meu, va morir l'any 22, el dia 18 de maig, i jo vaig pujar en ell a la Sària en el maig. Jo vaig néixer en 15, jo vaig pujar dels 5 o 6 anys. Quan era menudet jugava a fer la rogativa en Catí? Pues allí, a la romeria, eren només els majorals els que feien de matí la despertar, i jo sempre he tingut molta afició, tota la vida, ja els meus abuelos, el meu pare, i jo pujava així en ell. I jo, des de luego, no recordo mai que hagi pujat a la professora de Catí. Jo no, aquesta va ser. És una cosa de pares a fills, no? De pares a fills, ja, sí. Esta capa que porto deu ser de 10 descendències anteriors, no? I una cosa li volia preguntar jo, per què la fan? Pues esta romeria se diu, i per tant demanem, que és per falta d'aigua. Que és per falta d'aigua. Per tant, ja demanem a les plegàries, quan tenim saó, demanem de gràcia de celis. És a dir, que quan tenim saó, demanem de gràcia, però conforme enguany que tenim falta d'aigua, demanem d'aigua de celis. I quan va uno caminant per ahí, quina sensació sent? Què sent? Vostè... Escolta, jo li dic sincerament que me sentix el número 1 de la romeria per sentir de vostre pare. I sentix una cosa en mi que és que no me puc acabar-ho. Jo